Senyores, senyors, anem a escoltar l'audició de l'última banda que concursa en la secció primera de la 130a edició del Certamen Internacional de Bandes de Música Ciutat de València. És la banda que tenim així ja preparada en l'escenari del Palau de la Música, la Societat Musical Entusiasta de Benifairó de la Valldigna. Van a interpretar primer el pas doble de presentació fora de concurs. És una composició de José Carbonell García titulada Suspiros del Serpis. Després interpretaran l'obra obligada d'esta primera secció, Sincretismos, de Jeff Penders, i finalitzaran la seva actuació amb l'obra de lliure elecció. És Un americano en París, de George Gershwin, amb els arranjaments de Mary Van Gels. Anem amb l'audició de la Societat Musical Entusiasta de Benifairó de la Valldigna. El seu director és el mestre Teo Aparicio Barberán.
Thank you.
Thank you.